Si haguessis de fer un Resurrection en algun artista musical influent, en plan històric, el que fos, pots triar que revisqui ara mateix i podria treure'm 2 o 3 àlbums més. Quin triaries? XXX Tentacion. Opa! Hòstia, no m'esperava això. Maybe Avicii, és que és molt mainstream, però Avicii i Michael Jackson estan allà. No m'agrada tant. Podria parlar també d'Elvis Presley. Mac Miller m'agradaria també. Mac Miller, ho estava pensant. Mac Miller no m'agrada. I Elvis Presley tampoc. No. Amy Winehouse. Amy Winehouse, La oreja de Van Gogh. A dalt. Però segurament triaria algun antic, del plan... O sigui, pensant-ho bé, Vivaldi, saps? Mozart... Seria molt èpic. Doble àlbum. Bach... Bueno, ara jo crec que l'equivalent que és un tipus Hans Zimmer. Hansi Flick. Hansi Flick. Afi 3K. Tupac, vale, Tupac. I Notorious. Tupac. Notorious també. Triaria Tupac. Jo, a veure, diria directament Michael Jackson, ara mateix, però per al hype de la setmana, pel·li Michael Jackson, saps? Jo vaig avui Portem. per un cop,